El Club Deportiu Tortosa ha presentat el nou entrenador del primer equip, Jordi Fabregat. El president de l'entitat, Mariano Curto, ha explicat que Fabregat els ha brindat l'oportunitat de crear un nou projecte esportiu de llarga durada i ha volgut agrair a l'entrenador que hi havia fins al moment, Gabri Amores, que hagi entès la decisió de la Junta i hagi decidit fer un pas al costat. Nosaltres incorporem a Jordi per a intentar, amb els propers anys, el projecte dels propers anys. I aprofitem la bona predisposició de Gabri per a que s'incorpori ja ara. Però ell no ve a guanyar o no guanyar este playoff, el que queda. Si pot guanyar-lo, doncs encantats, i si no el pot guanyar, no passa res. L'objectiu principal és que sigui l'inici de la temporada que ve, que vol dir que el Tortosa ja té la temporada que ve preparada. Durant la presentació, s'ha repetit que l'objectiu de la Junta encara és ascendir a tercera divisió. Fabregat ha dit que lluitaran per pujar aquesta temporada a primera catalana, tot i que reconeix que serà complicat. Agraïment a la confiança que tenen realment en la meva persona, tornar a casa, tornar al club que en un moment determinat em va fer futbolista i també entrenador, i l'agraïment pues, que sempre he tingut en aquest club, que és on sempre he sortit. I per tant creia que en aquest moment puntual a mi realment me fa molta il·lusió tornar a Tortosa i al Club Deportiu Tortosa i en la gent que dirigeix el club. I este és el motiu pel que estic aquí. I el motiu perquè anirem a treballar d'immediatesa, perquè el més important és el partit següent, i en funció del que realment se calibre en aquests resultats, llavors, pues, podem confeccionar la temporada següent, que en realitat pues, sempre mires al futur, però no t'has d'oblidar el present, que és el que realment te marca les pautes després. El director esportiu del Club Tortosí, Nacho Pérez, no ha descartat que hi hagi canvis a la plantilla fins i tot abans que acabi aquesta mateixa temporada.